Es necessita cuiner o cuinera per a residència. Cal tindre el carnet de manipulador d'aliments i experiència prèvia en cuina de grans comunitats. Es valorarà més l'experiència en residències. La jornada laboral serà de 40 hores setmanals, amb una duració de 3 mesos més pròrroga. El lloc de treball és a l'Eliana. Es necessita personal de tenda o de caixa. S'ha de tindre experiència prèvia en el sector. Es tracta d'un horari laboral de torns rotatius. El lloc de treball és a l'Eliana i la incorporació serà immediata. Els interessats en aquestes i altres ofertes d'ocupació han de posar-se en contacte amb l'Agència de Desenvolupament Local al telèfon 96 276 3021, en horari de 9 del matí a 2 de la vesprada, o a través del correu electrònic empleo@lapobladevallbona.es.